L'escola està en el municipi de Vilademuls. El municipi de Vilademuls és un entorn rural del Pla de l'Estany, amb molt de territori, que té 12 poblets petits i els nens d'aquests 12 pobles són els que venen a l'escola. Això és un entorn rural d'uns 800 habitants, tot i ser un municipi enorme hi ha molt pocs nens i només hi ha un 15% d'habitants nascuts fora de Catalunya. A l'escola tenim 92 alumnes i 6 aules. Abans estava pensant, són 6 classes i 6 aules, no tenim més espai, no hi ha més. El 31,7% de les famílies procedeixen d'altres països, però hi ha moltes famílies que són català amb algun altre... Sí, són famílies mixtes. I per tot, moltes famílies europees, d'altres llocs d'Europa, però després també de l'Àfrica, hi ha de tot. Però en general les famílies tenen un alt nivell cultural. I la plantilla actual són 10,75. Som 10 mestres, una en mitja jornada, una mitja, i el 0,25 ja és el de religió. Bé, us explico una mica com ens organitzem al projecte educatiu. En general, a les àrees les intentem treballar per projectes, però encara no hi treballem totes les àrees, treballem sobretot les llengües i el medi. Aquests projectes els escullen els alumnes, sempre. Primer els diem, a la setmana que ve escollirem projecte i fem pluja d'idees del que els agradaria treballar i després fa molta gràcia perquè entre ells es van convencent del que seria millor treballar i quan votes de veritat quasi tots voten el mateix projecte perquè entre ells s'han fet campanya. Després, a les tardes, fem tallers amb grups internivells. De P3 a primer fan uns tallers i de segon a sisè uns altres tallers i cada taller hi ha uns 10 nens per grup. I els tallers que fem són això, experimentació en anglès, contes i educació creadora, i a primària sortides per l'entorn, plàstic en anglès també, teatre i jocs cooperatius. Després un altre punt molt important, a l'escola que hi donem molta importància, són les conferències. Cada nen des de P4 i si algú es veu capaç a P3 comencen a P3, fan una conferència del tema que ell vulgui davant dels altres alumnes. I treballem així com es diu? L'expressió oral. Ho preparen a casa amb els pares i després ell és un expert d'aquest tema que ho presenta davant dels altres nens. I això ens funciona superbé i quan arriben a sisè veus que tenen una facilitat per explicar-se molt bona. I després també totes les classes fem racons, potser a infantil es fan una mica més de racons, però a primària intentem continuar fent racons, sobretot racons de matemàtiques. A infantil són racons oberts, la majoria de vegades que obrim portes i poden anar lliurement en el racó que vulguin, tant si és de l'aula de P3 com si és de l'aula de P4. Tenen lliure circulació per la zona d'infantil. Un altre punt, un eix fonamental de la nostra escola és la competència social com a tal, perquè nosaltres pensem que s'ha de ser socialment competent i més a més amb la societat d'avui en dia. No és tant com la paraula de competitivitat, sinó com amb el fet de ser socialment competent. Llavors, per poder ser competent socialment hi ha d'haver-hi una educació emocional molt sòlida i molt des de la base. Llavors, no és que quan parlem d'educació emocional, que ara també està molt de moda, no només parlem d'educació emocional una tarda a la setmana, o sigui, ara fem matemàtiques i després ve la classe d'educació emocional i parlem de les emocions, no ho entenem així, sinó que ho entenem des del moment que la família ve a fer la preinscripció a l'escola. És una manera de fer i una manera d'atendre a la comunitat, a les famílies i a tothom, els practicants, mestres substituts, mestres que arriben, tothom que arriben a l'escola té les portes obertes i és la manera en què tenim d'acollir-lo. Sí que és veritat que després també ho treballem a través de l'educació emocional amb cavalls
hi ha una família que té una hípica en un poble del costat, dintre d'aquests 12 pobles, i llavors ja tenim un programa establert que treballen els alumnes sempre, els alumnes de segon, tercer i quart, i cada any anem repetint, fan 10 sessions. Llavors un altre... Però això dintre l'horari lectiu? Sí, dintre l'horari lectiu. Ja ho sap, això? Sí. La van descantinar un dia. Després, una altra activitat que fan totes les classes des de P3 és la carta del mes. En aquesta carta els alumnes expliquen, amb l'ajuda del mestre, perquè a poc vas introduint tot el vocabulari que fa referència a les emocions, perquè sovint parlem d'emocions però no els hem donat el vocabulari que necessiten. Llavors, a través d'aquesta ajuda, el que fan és explicar una situació que els hi hagi passat, que els hi hagi provocat una emoció determinada. I això és una activitat que es fa un cop al mes, hi ha una hora determinada, pot ser l'hora de castellà, pot ser l'hora de català, normalment no sol ser l'hora de tutoria, i llavors els alumnes el que fan és llegir les cartes. Poden escollir lliurement si la volen llegir ells o volen que la llegeixi el tutor. Expliquen aquella situació i no es comenta res, es respecta completament. Els petits, evidentment, necessiten l'ajut de la família i ells diuen què volen escriure, la família els hi escriu i ells això ho llegeixen. Això el que fa, sobretot, és crear molta cohesió de grup i empatia, perquè tu, si entens què li està passant a aquell altre nen, entens per què s'ha comportat d'aquella manera i aprens a acceptar-lo més. I això és el que sempre, en tot moment, volem quan parlem de competència social. Una altra activitat que fem és el protagonista de la setmana, que no s'entén tant com a protagonista, us explico com ho entenem nosaltres, que me serà més fàcil. El protagonista és un alumne de cada classe, això també es fa de P3 fins a 6è, que durant una setmana té uns privilegis que els altres no tenen. Llavors aquests privilegis els escullen els nens en assemblea. Cada curs, quan comença, el mes de setembre, doncs ells diuen, amb el seu tutor, diuen nosaltres aquest any ens agradaria tenir aquests privilegis. I els petits trien seure en una cadira especial, diferent, decorada amb unes flors o decorada amb uns animals o tal, ens agrada poder venir a la classe un dia disfressats, ens agrada poder portar una pel·lícula de quan érem petits o portar unes fotos, per dir alguna cosa. Als grans els encanta anar a jugar una estona més a l'ordinador i anar ajudant els petits, els agrada molt això als grans. Però poden triar-ho també. Una cosa que els va encantar va ser que en els grans això, que el protagonista quan se li acaba la seva setmana conviden a la resta de companys a fer un pica-pica. I llavors això va ser una cosa que van demanar ells i la vam decidir. Llavors hi ha un dia que a l'escola fa olor fuet, patates xips, perquè els conviden. Llavors això, cada nen durant el curs té, durant una setmana serà el protagonista que li tocaran totes aquestes coses, no? Això els encanta. I després sí que és veritat que durant en aquest cas el dimarts a la tarda, tota l'escola fem la tutoria. Fem activitats d'educació emocional, si es creuen convenients per part del tutor, si no es fan les assemblees d'aula, que després us explico, o activitats diverses, però sempre relacionades amb la cohesió de grup, amb la dinàmica de grup i amb la tutoria. Com a espais de participació tindríem les assemblees d'aula. Assemblees nosaltres les entenem sempre com a igualtat de condicions, per tant és el mestre el que modera, en aquest cas, amb els petits, però que si vol parlar ha d'aixecar la mà igual que els altres i que ho entenem com un fet horitzontal. Sí que és veritat que amb els nens més petits, com que P3, P4, n'hi ha que els costa més de parlar, doncs sí que el mestre ho dinamitza i pregunta directament: i tu què en penses? I tu com ho faries? I tu què t'ha semblat això que ha dit el teu company? Més que res per trencar els mimetismes aquests d'anar repetint, allò que fan els petits, d'anar repetint el que l'altre ha dit, no? Llavors la manera de trencar-ho seria anar fent aquestes preguntes. Fem assemblees d'escola, un cop al mes ens reunim tota l'escola, de P3 fins a 6è, i en aquest cas és una assemblea que porten els nens de 6è. Hi ha tot l'equip de mestres també, però qui porta l'assemblea són els nens, són 2 nens de 6è normalment, un fa de moderador i l'altre de secretari. Prèviament en aquesta assemblea han anat per totes les classes preguntant si hi ha temes d'escola per treballar,
els hi diuen, fan un ordre del dia i l'assemblea comença projectant un ordre del dia i el moderador va donant el torn de paraula als nens que volen participar i que tenen alguna cosa a dir. Llavors aquí és allà on es prenen decisions pel que fa respecte a l'escola. Per exemple, venim a l'escola en bicicleta i no tenim lloc per aparcar les bicis, doncs demanem que hi hagi un aparcador de bicis. Llavors nosaltres el que fem és, en les reunions que fem periòdiques amb l'Ajuntament, demanar aquestes coses que ens demanen, que ens sol·liciten els nens. 5 minutets més. Ai, ui, val. No, ja és que hem passat. Vale. Vull dir una cosa de les assemblees que va haver un dia que ens va agradar molt a tots. Va sortir un punt que era que volien gallines i tots els mestres estàvem allò, hòstia, què en farem de les gallines, què en farem? I crec que no vam ni participar, no vam dir absolutament res i ells mateixos van començar, i què en farem a l'estiu de les gallines i qui les cuidarà, no sé què, no sé quantos. Votació, van votar i va sortir que no hi hauria gallines, saps? Però s'ho van fer tot ells. S'ho gestionen ells, sí. Perquè ja fa 5 anys que estem treballant així i llavors ja estan agafant una dinàmica, ja tenen com una mena, com uns hàbits i la veritat és que ho gestionen molt bé. Llavors 2 cops l'any fem les assemblees de la comunitat educativa, que serien amb les famílies mestres i convidem els alumnes de 6è però no volen venir encara. Després, ara ja vaig molt de pressa, les comissions mixtes, que també estan formades per famílies i per mestres. En aquest cas nosaltres, a diferència de Mare de Déu del Món... Ho estàs desordenant tot. Ah, sí? No, no passa res. Val. Vale, ja ho explico després. Vinga. Un altre espai de participació són les tertúlies, que fem tertúlies de... Sí? Tertúlies que les famílies ens demanen sobre, per exemple, no sé, aquest any n'hem fet una sobre Palestina, per exemple, n'hem fet una altra sobre primers auxilis, de coses diferents coses. Una altra activitat que fem de participació és el sofà de lectura, que venen voluntaris i venen familiars a llegir contes en un sofà que tenim a l'entrada amb els més petits. Fem una activitat molt xula que són els tallers de conversa, que hi ha unes famílies que venen setmanalment, o sigui, cada setmana, una tarda a la setmana, a fer una conversa en anglès i una conversa en castellà, en grups de 4 nens, perquè som una escola petita, llavors tot i que demanem sempre en el departament la figura de l'auxiliar de conversa, no ens el donen mai, perquè no ens el donen, llavors ens ho hem hagut de fer de manera interna nosaltres. Fem sortides a l'entorn setmanalment, perquè reconeixem que tenim un entorn privilegiat i aquí necessitem les famílies també perquè ens ajudin a complir les ràtios i així es podrà sortir cada setmana. Ho hem passat tot això. Ja ho hem passat tot? Ja ho Ho hem has explicat tot. M'he embalat, ja ho veig. Sí. Les comissions mixtes que ell anava a explicar són comissions de mestres i famílies. Tenim la d'actes i festes que organitzen tots els actes de l'escola, la castanyada, i totes les festes són obertes a totes les famílies. A les comissions hi ha una petita representació de famílies? Sí, a totes les comissions hi ha 1 o 2 mestres i famílies. Sí. Es fa a la reunió al principi de curs, es reparteixen els papers a veure qui es vol apuntar i s'apunta. Hi ha gent que pot venir a totes les reunions, hi ha gent que treballa, ajuda, però més des de casa. O ens comuniquem via mail, com podem, però sí, a totes les comissions hi ha famílies. La de biblioteca, ajudant a... De moment encara no dinamitzar molt la biblioteca perquè la tenim molt als inicis, però és més categoritzar els llibres, forrar-los, muntar-la. Després hi ha la comissió d'ambientació i material, que és la comissió, la del pati, que hem parlat abans, la d'entorn i voluntariat, que és la que va lligada amb el taller d'entorn que fem i que ens proposen llocs per anar, sortides per fer i que gràcies a això també podem sortir perquè ens acompanyen. I des d'aquest any que tenim una comissió de llibre perquè va sortir la idea de les famílies de crear un llibre de l'escola, però no sabíem ben bé quin tipus de llibre i aquesta comissió és la que està pensant això, com ha de ser el llibre, com fer-lo, com fer participar a les famílies, als alumnes i això.
dic una cosa. De fet, en aquestes comissions, en aquest cas, van ser creades perquè, tal com ha dit l'Anna al principi, la nostra escola, al nivell de les famílies, és un nivell cultural alt, llavors tenien moltíssimes ganes de participar dins de l'escola, però no hi havia els canals, no? Llavors això feia que hi haguessin conflictes. Llavors, des que hem creat el tema de les comissions, cadascú té el canal com molt clar de com vol participar a l'escola i quin és el camí, no? Llavors això ens ha sigut una gran ajuda. No ha sigut tant com per crear cohesió social entre les famílies, perquè això nosaltres ja hi és, no? Entre ells, però sí que en canvi per tenir els canals clars. Aquesta ens agrada molt perquè és per veure com ens organitzem nosaltres com a claustre. Com a equip directiu pensem que hi ha d'haver-hi un lideratge compartit i que les funcions han de ser totes compartides, no? Llavors això és el que vam presentar, després de parlar-ho en els primers claustres, va quedar molt clar quines eren les funcions de cada mestre i d'aquesta manera tothom té com una funció molt clara que depèn del tema que tu vulguis anar a parlar, no cal que vagis ni amb la cap d'estudis ni amb la directora, sinó que has d'anar amb aquesta persona que se'n cuida, no? Si estàs parlant, per exemple, de la bassa, se'n cuida una persona determinada, de la biblioteca una altra. Que sí que és veritat que a l'hora de rendir comptes ho ha de fer l'equip directiu, però que això és fàcil de traspassar i això també fa que la gent s'ho senti seu i s'involucri més en el projecte d'escola. Vale. Sí? Com a participació, els objectius és això, millorar la cohesió social, que és implicar tota la comunitat educativa en la gestió del centre, que sigui una cosa transversal, que s'ho facin seu, que tothom hi té cabuda, que no és una cosa només dels mestres, i després, si els nens estan bé, les famílies estan bé, els resultats educatius són bons, i no hi ha més. Nosaltres sempre pensem que si una persona emocionalment està bé i està estable, els aprenentatges pràcticament sempre van sols, a no ser que hi hagi una dificultat cognitiva, que en molt pocs casos hi és, normalment són dificultats emocionals. Per això ens agrada tant que se sentin l'escola seva i que se la facin realment seva. Sí, que tot això afavoreix, treballem diferents competències que vindrien a ser competència comunicativa, lingüística i audiovisual, la competència social i ciutadana, la d'aprendre a aprendre i la d'autonomia, iniciativa personal i emprenedoria. Després hem posat els avantatges que ja n'hem anat parlant, de tots els avantatges que té poder treballar i organitzar-se d'aquesta manera, que serien raonar de tots aquells aspectes referents al treball i a la convivència, aprendre a trobar solucions, aprendre a escoltar, saber argumentar, establir acords o normes, crear espai per parlar amb la voluntat de comprendre i millorar la vida del grup classe, introduir el valor de la democràcia, aprendre el funcionament assembleari a l'hora de prendre decisions, iniciar-se en la crítica constructiva i saber respectar les decisions de la majoria. I per acabar, les limitacions que ens trobem, que és l'espai que tenim, que tenim un espai molt reduït, és això, som 92 alumnes, 92, amb 6 aules, no tenim aula de suport, no tenim aula de música, no tenim sala de mestres. Tenim 4 lavabos per 92 alumnes. El problema de l'espai és greu. Sí, és important. I el problema de l'administració, que ja us hem explicat.